Bona nit. La crisi ha canviat part de la realitat social a Terrassa. Assistents i també treballadors socials s'enfronten cada dia a aquest fet. I per això, professionals i ajuntament treballen junts per tal de fer front a aquesta situació. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Terrassa s'ha adherit a l'acord per un aire més net de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. Es demanarà a la Comissió Europea, al Govern i a la Generalitat que es prenguin mesures per reduir la contaminació. Es reobren el trànsit als carrers de Roca i Roca i de l'historiador Cardús. Les actuacions formen part de les obres d'urbanització del carrer Provença per convertir-lo en un bulevard en un tram que travessa Sant Pere Nord. Els casals d'estiu han celebrat avui la seva festa a diversos espais de la ciutat. Uns 1.700 infants i joves han participat a les activitats que han girat a l'entorn del tema de les superheroïnes ecològiques. La crisi econòmica afecta milers de famílies terrassenques. Treballadors i també assistents socials veuen cada dia aquesta nova realitat. I de la mà de l'Ajuntament de Terrassa s'intenta treballar i també donar resposta a aquesta situació. Des de novembre de 2012 fins al març d'aquest any, el tinent d'alcalde Manel Pérez s'ha entrevistat amb els diferents equips de serveis socials distribuïts pel territori. Ha recollit les seves demandes i preocupacions i ha intentat oferir solucions. Assistents i treballadors socials són els que veuen cada dia les conseqüències de la crisi sobre les persones. S'enfronten a nous perfils de pobresa i situacions d'emergència. Per això, bàsicament demanen suport, formació, protocols de seguretat i reforçar el territori. El tinent d'alcalde de Serveis a les Persones ha explicat tota aquesta feina en una jornada celebrada aquest dimarts al matí a la Biblioteca Central. 130 treballadors municipals hi han assistit. Ja s'ha redactat un protocol de seguretat que s'aplicaria quan es produeixin agressions verbals o físiques per part dels usuaris, que ha de ser validat per la Direcció de Serveis Generals i els sindicats. Es preveu que entri en funcionament al setembre. L'altra demanda dels treballadors és la de reforçar el territori. Hi ha 7 centres d'atenció a la ciutadania més el de Glòries. En aquest punt figura el desplegament del Pla d'Actuació Local en matèria de serveis socials, PLAS. Aquest pla es va aprovar el 2010 i des de l'estiu de 2011 s'està aplicant com a prova pilot al districte 5. I això parteix d'una experiència pilot que hem desenvolupat amb el districte 5, que hem valorat molt, molt positivament, i amb la distribució de zones que tenim ara a la ciutat, la farem extensiva entre el setembre i desembre una part i entre el gener i tot el 2014 al conjunt de la ciutat. Al setembre, dues persones que fins ara treballaven a serveis centrals es destinaran a reforçar el territori i a poc s'anirà ampliant aquesta xarxa fins a aconseguir que amb el pressupost de 2014 siguin 6 persones, 5 treballadors o treballadores socials i un administratiu. Seran les encarregades d'extendre l'experiència pilot del districte 5 al conjunt de la ciutat. Més coses. Avançar en la millora de la qualitat de l'aire a la nostra ciutat. Aquest és un dels objectius de l'Ajuntament de Terrassa de cara als propers anys. I per treballar en aquest àmbit, la nostra ciutat s'ha adherit a l'acord per un aire més net. L'Ajuntament de Terrassa s'ha adherit a l'acord per un aire més net proposat per la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat, amb l'objectiu de demanar l'adopció de mesures per reduir els nivells de contaminants a la Comissió Europea, al Govern de l'Estat i a la Generalitat de Catalunya. A Terrassa, aquesta proposta va ser aprovada per unanimitat en el darrer ple municipal de juny. Ara s'ha comunicat l'adhesió a les administracions implicades. Terrassa, que forma part de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat, s'ha compromès a treballar de manera coordinada amb les diferents entitats i administracions per aplicar a nivell local les mesures que es proposin. De fet, la ciutat va iniciar l'any passat les tasques de recollida d'informació per poder redactar el nou pla d'actuació per a la millora de la qualitat de l'aire a Terrassa. Aquest document es va elaborar l'any 2007, però cal revisar-lo i adoptar noves accions de millora per adequar-lo al nou pla autonòmic que està preparant la Generalitat. Amb l'acord per un aire més net, també es reclama que es tinguin en compte les administracions locals en el procés de definició de les noves estratègies per reduir els nivells de contaminants. També es demana l'aportació de finançament per fer possible el seu desenvolupament.
La Comissió Europea ha declarat el 2013 com l'any de l'aire, ja que es considera que la contaminació és una de les principals causes de diverses malalties cardiorrespiratòries i s'estima que el 31% de la població es troba exposada a partícules en suspensió per sobre del límit diari europeu. I parlem ara de l'empresa terrassenca Interfrisa. Aquesta companyia del grup Acciona ha fet una aposta molt clara per l'energia sostenible. Avui mateix s'han presentat una nova instal·lació fotovoltaica amb més de 4.000 panells solars. Responsables municipals han visitat aquest dimarts l'empresa Interfrisa, pertanyent al grup Acciona, per conèixer la gran instal·lació solar fotovoltaica que han habilitat en bona part de la seva coberta i que consta de 4.500 panells. El muntatge ocupa 8.400 metres quadrats de superfície i permetrà una producció elèctrica estimada de gairebé 1,5 milions de kWh a l'any, l'equivalent al consum de 500 famílies. Acciona va arribar a un acord amb el grup d'empreses Ruiz de Velasco per desenvolupar aquest projecte a la planta terrassenca i a d'altres de la companyia. La empresa tiene el beneficio de que participa de la venta de energía, participa con concepto de alquiler de las cubiertas y además tiene un aislamiento, es una empresa que se dedica al almacenamiento frigorífico y el panel fotovoltaico sirve de aislamiento, con lo que también reduce sus necesidades energéticas. Pensem que per la ciutat és important doncs, tenir una instal·lació d'aquestes característiques i d'aquestes dimensions. Des de l'Ajuntament ja fa anys que treballem amb una aposta ferma per tot el tema de les energies renovables i tot el tema de l'energia sostenible i de l'eficiència energètica, i penso que és important doncs, que una empresa a nivell privat amb una inversió privada doncs, hagi fet una instal·lació d'aquestes, que és la més gran de Terrassa. Aquesta firma, ubicada al polígon industrial de Can Parellada, està especialitzada en l'emmagatzematge, transport i distribució de productes congelats i és una de les més grans del sector a Catalunya. I en surt aquest matí al carrer Prat de la Riba. Una fuita de gasos ha afectat l'empresa Pais Limper, situada en aquest vial. Els fets han passat a les 10 del matí, quan s'ha produït una barreja de productes químics en un dipòsit de la companyia. Fins a 5 dotacions dels bombers s'han treballat a la zona juntament amb la policia municipal. Com a mesura preventiva, s'ha tancat l'empresa i s'ha desallotjat 7 treballadors d'un taller del costat. També s'han confinat els veïns de 2 blocs de pisos i 30 persones d'un centre psiquiàtric proper. Cap a les 12 del migdia s'ha controlat la fuita i s'ha aixecat el confinament dels veïns afectats. Afortunadament, cap persona no ha resultat ferida en aquest incident. I avui s'han reobert el trànsit als carrers Roca i Roca i Historiador Cardús, dos vials afectats per les obres d'urbanització al carrer Provença, un projecte que es va posar en marxa el passat mes de març. Els carrers de Roca i Roca i de l'Historiador Cardús s'han obert aquest dimarts al trànsit després de les obres d'urbanització del carrer Provença. Divendres es va asfaltar el tram del carrer Provença que va del carrer Ample al de Manresa. L'actuació es va portar a terme després dels treballs de canalització de serveis com llum, clavegueram, comunicacions, rec, enllumenat públic i abastament d'aigua. També s'han construït les noves voreres ampliades. Un cop asfaltat aquest tram, s'ha pogut obrir a la circulació els carrers de Roca i Roca i de l'Historiador Cardús que travessen Provença. Tots dos carrers mantenen el sentit de circulació original, el primer cap a l'est i el segon cap a l'oest. Encara, però, no es podrà accedir a la part del carrer Provença perquè aquesta setmana es pintarà la senyalització i es faran els treballs finals. Aquests trams seran d'accés exclusiu per a veïns. Pel que fa al carrer de Manresa, s'hi podrà circular només fins al carrer de Pompeu Fabra. El següent tram serà d'accés exclusiu als veïns. El projecte d'urbanització del carrer Provença, que va començar el passat mes de març, comprèn el tram que travessa el barri de Sant Pere Nord, és a dir, entre el carrer Poetessa Caparà i l'avinguda de Béjar, amb una superfície total d'uns 14.000 metres quadrats. L'actuació està convertint el carrer Provença en una avinguda amb voreres laterals amples, dotades d'arbrat i nou mobiliari urbà i xarxes de serveis. El projecte inclou també la reorganització del trànsit, eliminant un carril de circulació, reduint la velocitat i modificant el recorregut de la línia 6 dels autobusos urbans. Les obres van a bon ritme i es preveu la seva finalització cap al mes d'octubre. I els expliquem ara que l'arribada del bon temps també és sinònim de mosquits. Tot un malson per a les persones més propenses a les picades d'aquest insecte. Tot seguit els donem un seguit de consells per tal d'evitar-les o bé per tractar aquestes picades.
Les picades dels mosquits i els seus efectes són evitables, a diferència de les abelles i de les vespes. D'entrada, existeixen diferents productes repel·lents que ens poden ajudar a evitar les mossegades dels mosquits. I diem mossegades perquè és el que fa el mosquit quan pretén alimentar-se de la sang humana. Unes persones són més propenses que d'altres per ser atacades pels mosquits. Depèn de l'olor i de les feromones que desprenem les que poden cridar més l'atenció d'aquests insectes. En cas de ser picats, haurem de recórrer a refredar la zona de la pell afectada. Per una picada es tracta amb una mica de fred local, que pot ser des d'un glaçó de gel fins a aquestes estics o solucions que tenen amoníac, que el que fan és refredar la pell. I després, depenent del grau de la inflamació, es poden posar corticoides locals o es poden prendre antihistamínics. A banda dels repel·lents per evitar els mosquits, en el mercat també existeixen productes com ara cremes que no tenen la finalitat específica per evitar les picades. Els metges recomanen adreçar-se a les farmàcies i evitar els insecticides que poden ser tòxics. Canviem ara de tema, i és que aquest cap de setmana s'han disputat les 24 hores de motociclisme a Montmeló. La competició ha tornat a tenir participació terrassenca, la de l'escuderia Escola Èxit, que ha aconseguit un nou podi. L'equip coordinat per Lluís Povedano ha competit amb dues motos en la categoria de 600 centímetres cúbics. Una d'elles ha estat segona a la prova de motor, l'altra ha hagut d'abandonar la cursa per culpa d'una avaria. El guanyador de la prova d'enguany ha estat el Yamalue Folk Endurance. L'equip ha aconseguit la seva 8a victòria en aquesta competició. I parlem ara de l'homenatge als terrassencs que van ser olímpics a Londres 2012. L'Ajuntament de Terrassa els ha atorgat la medalla de la ciutat al mèrit esportiu. A més, tots ells tindran una placa al passeig dels Jocs Olímpics. Acte solemne aquest dilluns a la tarda a la sala de plens de l'Ajuntament pel reconeixement amb la medalla de la ciutat a l'esperit esportiu als 8 esportistes que van participar en els Jocs Olímpics i Paralímpics de Londres 2012. Carles Ballbé, Marc Sallés, Pau Quemada, Xavi Lleonard, Xavi Trencs i Miquel Delàs en hoquei herba i Anna Copado en waterpolo i José Antonio María en natació paralímpica han estat homenatjats per la seva primera participació en uns Jocs Olímpics. L'acte ha comptat amb la glosa del jugador d'hoquei del Club Agara, Eduard Tubau, que ha destacat el treball de l'esport base terrassenc pel futur olímpic dels esportistes. El fet de tenir tants olímpics plasmen el bon treball de promoció de l'esport de base que fan les entitats de la ciutat. És digne de remarcar-ho amb l'enorme quantitat d'olímpics terrassencs que tenim. Segur que arreu del món parlen de nosaltres, de la nostra ciutat, i ens admiren pel treball que estem fent i que seguirem fent per fer créixer aquesta família d'olímpics. L'alcalde de Terrassa, per la seva banda, ha destacat els principals valors esportius com a eina de superació per a la resta de la ciutat. Per enfortir i millorar la ciutat, el regidor els ha comentat abans, el sacrifici, l'esport, la voluntat de superació, l'esperit de treball en equip, la lleialtat, la confiança en nosaltres mateixos són valors que són imprescindibles en tot moment i potser ara els necessitem més que mai i crec que això dona un sentit molt més ampli a aquesta cerimònia d'avui i aquesta medalla de la ciutat al mèrit esportiu que sense cap mena de dubte us heu guanyat. L'acte ha seguit després al passeig dels Jocs Olímpics on s'ha descobert una placa en honor als esportistes terrassencs participants als Jocs Olímpics i Paralímpics de Londres 2012. En total, una delegació de 18 esportistes terrassencs van participar en els últims Jocs, 10 dels quals ja han rebut el reconeixement institucional. Els Olímpics d'aquest any, homenatjats per la seva participació en Olimpíades anteriors, són Eduard Tubau, Ramon Alegre, David Alegre, Pol Amat, Santi Freixa, Roc Oliva, Quico Gurt, Cortés, Sergi Enrique, Ivan Pérez i Sarai Gascón. Doncs una de les homenatjades ahir va ser Anna Copado. La waterpolista ha fitxat pel Natació Terrassa. De moment és el primer reforç per l'equip agarenc de cara a la propera temporada. Copado té 33 anys i ha estat internacional absoluta. El punt culminant de la seva carrera va ser la plata aconseguida a Londres 2012. El seu palmarès amb la selecció també figura el campionat aconseguit al preolímpic de Trieste l'any passat. A nivell de clubs, Copado va ser subcampiona de Lliga i de Copa de la Reina amb el Mediterrani i amb el Sant Andreu. La nova portera del natació també ha jugat al Montjuïc i al Rubí.
Ara, Copado vol aportar la seva experiència i transformar-la en títols. Crec que encara que és un equip molt jove, tenen molta projecció i m'agrada molt com a grup, com a entitat, i m'agrada moltíssim la feina del Xavi, de l'entrenador, i bueno, espero poder aportar i ajudar amb la meva experiència. Els objectius no venen d'un dia per l'altre i darrere hi ha molta feina, però jo crec que el Terrassa d'aquí uns anyets, si potser abans millor, però d'aquí uns anyets podrà, jo crec que els títols arribaran. I no deixem encara el Natació Terrassa. El seu equip s'ha penjat 8 medalles en el trofeu Ciutat de Mataró. Es tracta de la cinquena i última prova del circuit català Gran Premi Diputació de Barcelona. Destaquen els dos ors que va aconseguir Albert Puig en els 200 metres estils i 200 lliures. El terrassenc també va sumar una medalla de plata als 400 estils. A l'esglaó més alt del podi també va pujar Carles Faro en la prova dels 200 metres papallona. Faro també va ser bronze en els 400 estils. En categoria femenina, el natació va aconseguir 3 medalles. Carla Campo va assolir la plata i el bronze en 200 i 100 papallona, mentre que Elisabet Arpal va penjar-se el bronze en els 200 estils. I parlem ara de futbol, i és que el Sant Cristòfol ja coneix el calendari de la propera temporada. El conjunt parroquial debutarà el proper 8 de setembre i aquest any ho farà jugant al camp del filial del Girona. La Federació Catalana de Futbol ha donat a conèixer el calendari de la primera catalana per la propera temporada. El Sant Cristòfol, que tornarà a estar enquadrat en el grup 1, ja sabia quins eren els seus companys de viatge, però no a on i amb qui debutava. Ho farà lluny del municipal de Can Anglada i davant d'un dels nouvinguts a la categoria, el filial del Girona, el 8 de setembre. El primer partit de casa serà també contra un altre dels equips que han pujat a la primera catalana, el Banyoles, el dia 15. Els parroquials tancaran la competició contra un rival que ha lluitat fins al final per ascendir a la tercera divisió, la Jonquera. El partit d'anada a Terrassa i el de tornada en terres gironines. En les properes setmanes, el Sant Cristòfol ha d'acabar de confeccionar la plantilla. De moment ja es coneixen els 4 primers fitxatges. Són el porter Francesc Casulleres, més conegut com a Francis, procedent del Carmelo de la segona catalana. Del conjunt barceloní també arriba el migcampista Dani Zaragoza. Les altres dues altes són el defensa Andreu de Lisola, del Camparellada, i el migcampista Borja Zaplana, del Sants. A l'espera de tancar la plantilla, l'equip de Rafa Bermejo ja té planificada la pretemporada. Els entrenaments començaran el 29 de juliol. El 3 d'agost, els parroquials ja disputaran el seu primer amistós al camp del Vilassar de Mar de la tercera divisió i el dia següent contra l'Espanyol B, a la Ciutat Esportiva de Sant Adrià. Muntanyesa, el juvenil del Badalona, l'Horta, el Camparellada, el Sant Joan Moncada i el Sant Quirze són els altres rivals amb qui els agarencs es veuran les cares abans de començar la Lliga. I d'altra banda, l'Atlètic Terrassa ha posat el punt final a la temporada. Com és habitual, ho ha fet amb l'entrega de distincions d'aquest any, un seguit de reconeixements a jugadors, equips, socis i també directius. Com veieu, l'Atlètic Terrassa va posar divendres el punt final a la temporada 2012-2013 amb el lliurament de premis i distincions, un acte que va comptar amb la presència de les principals autoritats de l'hoquei nacional i internacional. Els escuts d'or, els guardons més importants que atorga l'entitat de Can Sales, van recaure en Litus Bellvé, el 37è olímpic del club, en Miquel González, per la seva dedicació amb el primer equip femení, i en Josep Maria Sallés, per la seva tasca com a delegat amb el primer equip masculí durant els últims 4 anys. Els premis Joan Mayonrat van distingir un cop més la secció fundacional de l'Atlètic. El d'or ha correspost a Clara Bancells, el de plata a Joan Galí i el de bronze a Roger Pablo. La família Escudé Torrente, amb la qual no s'entendria una de les sagues més importants del club, va rebre el Premi Cinquantenari. Altres distincions van ser el Premi Santi Morera pel periodista Lluís Cervelló, el Rusc per a David Freixa o la Pala de Plata de Padel per a Enric Anglada. L'Atlètic també va lliurar 7 mencions al mèrit, tant a títol individual com col·lectiu, i premis especials tant a persones com a empreses que contribueixen a la divulgació i foment de l'hoquei. També es van entregar els diplomes d'honor als socis amb 50 o més anys d'antiguitat. L'equip juvenil masculí de l'Atlètic va aprofitar aquest acte per lliurar a l'entitat el títol de campió d'Espanya aconseguit fa unes setmanes.
doncs també van rebre un homenatge als socis més fidels del Club Natació Terrassa. Dissabte, l'entitat va distingir els socis que porten 25 i 50 anys amb el club. És un acte ja habitual per a aquestes dates i que va plegar fins a una vuitantena de persones. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, i el president del Club Acarenc, Rafael Clares, van lliurar els escuts d'or i d'argent. Clara Adrubau, Vicenç Benito, Ernesto Bonet, Carme Maresma, José Félix Rodríguez, Daniel Torres i Maria Pilar Villacampa són els 7 socis que porten mig segle fent esport i salut al natació. Tots els homenatjats van rebre el llibre dels 75 anys d'història del Club Terrassenc. I d'altra banda, aquest cap de setmana Terrassa va acollir les finals del play-off de Lliga Catalana d'Squash i de Soft Racket. L'Squash Marconi va ser l'escenari de les dues competicions i els premis van estar molt repartits. En categoria femenina, el Club Tenis Sabadell es va emportar el títol. En categoria masculina, diferents guanyadors. El Malibu Esportiu es va endur el títol a la segona masculina, mentre que en tercera el triomf va ser pel Sant Andreu C. Aquest club també es va imposar en la categoria de veterans. Finalment, a la modalitat de soft racket, títol per a l'esportiu Rocafort. En aquesta disciplina, l'Squash Marconi va acabar tercer. Avui s'ha celebrat la festa dels casals d'estiu. A Terrassa s'han fet activitats a diferents espais de la ciutat. Prop de 2.000 nens i nenes han participat d'un programa que gira entorn a l'ecologia i a la consciència social. Els casals d'estiu han celebrat aquest dimarts la seva festa a uns espais diferents de la ciutat. 1.700 infants i joves hi han participat en les 5 festes organitzades simultàniament per les entitats de lleure i l'Ajuntament de Terrassa. La Festa dels Casals d'Estiu té com a objectiu que els nens i nenes de diferents esplais s'interrelacionin entre ells. Les activitats proposades han girat entorn del tema d'aquest any, les superheroïnes ecològiques. Aquesta història d'aquest any parla d'un càmping que es diu Bonyaire i que el senyor Pimenton és una mica dolent perquè ha fet fora unes heroïnes. Un altre dels objectius és que els nens comencin a prendre consciència social i ecologista a través de les activitats proposades pels monitors. Cadascú ho fa segons la seva edat. Els més petits, d'una manera més lúdica, els grans fent una recollida d'aliments. Incentivar els nens a que es manifestin en contra de temes de caire social, no? Com la contaminació, la construcció de camps de golf, la destrucció de boscos... Tenim que respectar el medi ambient i no embrutar-lo, perquè si no ens embrutem a nosaltres mateixos. És millor no construir més camps de golf perquè també destruïm molts boscos i és millor que no comprem més esprais de grafitis. 7 entitats de lleure infantil organitzen els 20 casals repartits pels 6 districtes de la ciutat i tutelats per més de 200 monitors. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que poden seguir informats a internet, al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal. A més, a través de les xarxes socials, ens poden seguir Twitter i Facebook. Recordin, bona nit i que descansin.